Hem vist a la web un nou butlletí de propaganda del seu govern. I jo em pregunto si també ens sorprendran, d'ací poc, en una televisió per acabar de cobrir tot l'espectre mediàtic en la seva propaganda. Esta pregunta va mig en broma, mig en sèrio, perquè amb vostès mai es sap. Simplement és fer-nos una idea de si estem davant d'un nou Murdoch dels mitjans de comunicació a tavernes però amb diners públics. Quan es constarà als veiers este nou suport per a la propaganda de Compromís? Quan pensen informar a l'oposició, que ens hem enterat perquè ens han trobat en el butlletí, de que estan fent un nou butlletí per a la seva propaganda, de nou amb poca transparència, que han fet del Consell de Redacció que existia en el desaparegut BIM? Per què no ens informen? I el més important, on s'han deixat guardada la promesa de transparència i participació?